Sinó, simplement, evidentment, per contradir la barbaritat que ha dit la portada d'Esquerra Republicana, perquè jo dec que està parlant aquí en xinès o en alguna altra llengua, perquè em vull carregar la llengua mateixa que parlo i la meva llengua, doncs, per constatar les barbaritats que alguns, per provocar, per generar odi, poden arribar a dir, perquè, evidentment, ja sé que contra les religions és difícil imposar la raó, però és que de vegades alguns semblen més que pontifiquin des d'una religió que no pas respectar les persones. Evidentment, nosaltres no pensem que altres persones que estiguin en aquesta comissió vulguin erradicar, com ha dit algú, i carregar-se no sé quina llengua, sinó simplement el que estem aplicant uns és una sentència i uns altres estan aplicant una religió. Gràcies. Gràcies. Sí, sí.